avui és dia de partit. Els usuaris del centre ocupacional Les Corts formen l'equip d'especial hoquei del Club de Polo de Barcelona. Ja fa 8 anys que venen a jugar aquí i això és possible gràcies a la col·laboració entre aquest equipament i la Fundació Àlex. Ens ha animat molt i després econòmicament, anualment també va fent unes aportacions que s'inverteixen pues, en equipament per ells. Motxilles, sigui a nivell d'estics, sigui l'uniforme que porten del xàndal. Amb ells és com qualsevol altre esport, pues, els hi va molt bé per la seva vida. Es tracta d'una fundació que va néixer el 2006 amb l'objectiu d'integrar les persones amb discapacitat a través de l'esport. És un concepte que ve d'unes circumstàncies personals, que és el nostre fill Àlex va néixer amb síndrome de Down i va morir als 3 anys, llavors decidí crear la fundació amb el nom de l'Àlex. Sempre he estat molt vinculat al món de l'esport i sempre he cregut que l'esport era un fantàstic vehicle per moltíssimes coses, no? Llavors vam pensar que el món de les discapacitats i el món de l'esport tenien un punt de confluència molt important, que es podien ajudar mútuament, i aquest ha sigut l'eix principal de la Fundació Àlex. Ja han fet possibles més d'un centenar de projectes socials i col·laboren amb altres entitats i fundacions. Desenvolupen programes com els Nostres Herois, que otorguen beques de 3.000 euros. Veure els nanos com ho passen bé, com en alguns casos milloren, sobretot les famílies. I tot això no ho fan sols. Personalitats del món de l'esport com Leo Messi o Rafa Nadal hi col·laboren. Són les estrelles de l'Àlex.